Com funciona Subventio? Expedients de convocatòries. 6. Revisió administrativa. Subventio és la nova eina de l'Ajuntament de Barcelona que ens facilita la gestió integral dels expedients de subvencions. Accedim a Subventio des de l'enllaç esubvencions.ajuntament.bcn. Si el sistema no reconeix automàticament les nostres credencials, cal que ens identifiquem amb el nostre codi de xarxa i la contrasenya. En aquest tutorial acompanyem la tramitació dels expedients de sol·licituds en la fase de revisió administrativa. Després de la comissió de valoració, les sol·licituds aprovades passen directament a aquest estat i correspon al suport administratiu de l'òrgan gestor a complir les tasques necessàries per procedir amb la tramitació de l'expedient de la sol·licitud. Veiem com fer-ho. Escollim una de les sol·licituds i accedim pitjant sobre el seu codi d'expedient. Un cop dins de l'expedient de sol·licitud, anem a la pestanya Admissió i Revisió administrativa. La subpestanya de Verificació-Admissió ja l'hem emplenat i validat anteriorment. Toca ara revisar les dades que trobarem a l'altra subpestanya, Revisió administrativa tercer. Un cop a dins tenim un llistat amb el o els sol·licitants i apareixen tots els ítems que hàgim identificat com a necessaris a la convocatòria. Veiem que tots es troben en estat no revisat. Si cliquem al botó Revisar, s'executa una comprovació automàtica dels ítems consultant l'IMH i les justificacions anteriors, així com la EAT i la TGSS, externes a l'Ajuntament, sempre que el tercer no hagi denegat l'autorització per fer-ho. Ho sabrem consultant si la casella Autoritza està activada o no. Des de la roda dentada podem també activar aquestes comprovacions de forma individual. Obrim una finestra emergent on podem clicar el botó gris corresponent per cada comprovació. Cada consulta generarà un document amb el resultat de la mateixa i en cas que el programa ho pugui identificar, informarà automàticament si el resultat és correcte o incorrecte. També ho podrem informar manualment si el sistema no sap identificar el resultat o bé arriba un document presentat pel sol·licitant. Si no podem emetre una valoració, deixarem marcada l'opció No revisat i marcarem No aplica en el cas que la comprovació d'un ítem concret no correspongui fer-la per aquell expedient de sol·licitud. I desem. Si algun dels camps ha resultat incorrecte en funció de la convocatòria, farem un requeriment individual o bé, de forma més habitual, quedarà requerit a través de la publicació de la resolució provisional. Un cop tinguem tots els ítems revisats, podem procedir al canvi d'estat de l'expedient de sol·licituds clicant en aquest botó gris i escollint del desplegable l'opció Revisió administrativa finalitzada per arribar a l'estat següent. Aquesta operativa cal repetir-la amb cada expedient de sol·licitud en estat de revisió administrativa. Un cop revisades les sol·licituds aprovades, el referent administratiu de l'òrgan gestor haurà de preparar els documents de la resolució provisional de la convocatòria, en el cas que n'hi hagi, que serà objecte del següent tutorial. Moltes gràcies.